I arribem a les postres d'aquesta sessió i ho fem de la mà de Pau Sós, és capatàs agrícola de formació, apicultor de professió i titular de Mos de Bresca, mel amb segell ecològic elaborada al Parc Natural del Penyagolosa. Pau, gràcies per compartir taula amb nosaltres. Hola, Oriana, què tal? Gràcies a tu. Doncs bé, Mos de Bresca és un producte natural amb característiques molt especials. I una de les quals és el propi entorn on viuen i treballen les vostres abelles. Com és aquesta localització i quines peculiaritats li atorga a la mel? Sí, bé, com tu dius, és una mel d'un lloc molt especial per als valencians, un lloc com pot ser, com és Penyagolosa, el pic de Penyagolosa, concretament el Mas de la Cambreta, que és el lloc on se pot accedir amb un vehicle, és el lloc més alt de tot el territori valencià, a una altitud de 1.500 metres. Estem parlant de que produïm una mel d'alta muntanya en unes condicions climàtiques prou complicades, no? Un clima molt inestable que fa que les abelles pues, tinguin una miqueta més dificultós el treball d'arreplegar el nèctar de les flors. Aquesta mel, en concret, és una mel mil flors de muntanya, val? És una mel bueno, pues que té una miqueta de tot. Nosaltres no fem monoflorals, el que avui en dia està molt de moda, no? Mel d'una flor en concret, sinó que fem tot el contrari. Pugem allí a ficar alces, perquè nosaltres treballem en una apicultura moderna, una apicultura on se fique alces a les caixes pisos per a que elles puguen emmagatzemar la mel i així la feina de l'apicultor és menys invasiva, és una apicultura més respectuosa que deixa créixer i desenvolupar-se les abelles d'una manera més natural i a l'hora d'extraure la mel, de fer la collita de la mel, no toquem el que és la cria, no? El cos de cria, sinó uh-huh. que es emporten part de les reserves que han emmagatzemat per tal d'això, de ser més invasius. Ara anirem ahir al detall d'aquestes tècniques i procediments, si et sembla, però no sé si un dels factors importants és que, si no m'enganya, la vostra ubicació és molt propera a un dels nostres tresors ambientals, que és el barranc de la Pregunta, amb les seues microreserves de flora. Suposa que aquesta riquesa queda reflectida en la mel, no? És, a cap i a la fi és com una fotografia i la mel vostra plasma la pròpia essència del territori. Sí, així és. Estem a la vora del Pic i del Barranc de la Pregunta, una microreserva única de flora a tot l'estat espanyol i bueno, pues les característiques de la mel que extraem són molt especials a nivell organolèptic, a nivell de flora i, bueno, i a banda pues, la producció ecològica i totalment artesana també contribueix a donar-li valor afegit, no?, en tots els sentits a aquesta mel que després els consumidors pues, noten, no? Noten aquesta qualitat, aquesta diferència en quant a un tot que és la producció. I afortunadament cada vegada hi ha més consumidores i consumidors que valoren aquest producte de qualitat respectuós tant amb les abelles com amb l'entorn. Quins procediments o tècniques feu servir precisament per a garantir aquest benestar de les vostres abelles que treballen fent la mel però no han de patir? Això com s'aconsegueix? Pues s'aconsegueix treballant en un parc natural com és el Parc Natural de Penyagolosa, un entorn totalment ecològic, allunyat de cultius intensius, allunyats d'herbicides, de pesticides. A banda d'això, pues, estem certificats en ecològic. Els tractaments que gastem per a combatre un dels problemes principals en l'apicultura, com és la varroa destructor, que és un àcar, pues treballem en tractaments totalment ecològics també i introduïm cera ecològica de qualitat
perquè un dels problemes de l'apicultura convencional és que estos tractaments que es gasten en apicultura convencional són liposolubles, el que vol dir que s'adherixen, se queden adherits a la cera i creen un residu que va cada vegada se va fent més gran, que està en contacte amb la mel i amb les abelles i genera problemes a llarg termini, no? Això, sumat a que treballem en un tipus de caixa que s'anomena perfecció o l'anstro, que és de creixement vertical de pisos, que permet a les abelles fer i desfer a la seva manera, pues, fa que, bueno, pues que les abelles estiguen molt més a gust treballant i que, bueno, que després no estiguen tan estressades, se nota en quant a la producció de mel i també la seva agressivitat a l'hora de treballar en ells. Això de treballar amb les abelles jo considero que té molt de mèrit perquè almenys a mi em fan un respecte, suposa que a tots us acostumeu, no, Pau? També s'ha de vèncer un poc i sa poreta que podem fer al principi i entendre que realment el seu paper és importantíssim. Sense les abelles s'acaba la biodiversitat. Sí, tal i com coneixem avui en dia el món, seria difícil d'entendre'l sense les abelles. Les abelles tenen una funció bueno, importantíssima per a la producció d'aliments i bueno, és una activitat ramadera i econòmica que està molt invisibilitzada. Les abelles, els apicultors les manegen de nit, les caixes estan amagades per la muntanya perquè la gent les té temor, com tu dius, i és una activitat bueno, que té un valor econòmic i ecològic molt important i, bueno, i pues, nosaltres també volem contribuir a donar-li aquesta visibilitat ficant-les en llocs com el Penyagolosa, on la gent pues, passeja i les veu i també les pintem de colors per tal de que les abelles puguen reconèixer millor el que és la seva caixa, perquè una apicultura normal, pues, les abelles no estan totes juntes, no estan una al costat d'una altra, i a banda crec que és una manera també d'això, de donar-li visibilitat, no? a lo que és una activitat ramadera i econòmica com l'apicultura. Importantíssim ficar-la en valor i s'activitat que a més comporta processos llargs, costosos. Quines són les tasques que heu de dur a terme al llarg d'un cicle anual de recol·lecció de mel? Perquè, si no m'enganye, vosaltres feu una única extracció de la mel al llarg de tot l'any. Què s'ha de fer durant tots aquests 12 mesos? Sí, doncs pues, cuidar-les molt en general, no? Però se basa en renovar la cera dins de la caixa perquè la cera s'envellís, s'ennegrís i això és un focus de malalties. Nosaltres anem renovant la cera, anem ficant cera per tal de que elles pues, tinguin per a treballar, una cera més nova. I a banda d'això de la cera, pues, bàsicament és veure que no tenen cap tipus de malaltia, que, no, que si s'han quedat a lo millor sense reina, perquè la reina és vella, no crie d'una manera bé, pues, poder ficar algun quadre per tal de que se pugui renovar aquesta cria, no? O sigui que al final és tot un cicle, la reina fica un ou, este ou se converteix en una larva, llavors tornar a que puguen reprendre aquest cicle de cria per generar una nova reina a base d'una alimentació que se base en gelea real, no? A banda d'això, com he parlat, de ficar cera, de veure si estan en condicions de créixer, que tinguin una reina, que tinguin prou nombre d'abelles. Se basa també en veure que no tinguin malalties greus, no? Barroa, val? La barroa, que és un vector que transmeteix altres malalties. I en això pues, fiquem tractaments ecològics, i estem molt damunt de les abelles perquè en apicultura ecològica n'hi ha que estar molt damunt per tal de que se puguen desenvolupar de la millor manera possible. A banda d'això, quan arriba la primavera,
anem ampliant la caixa, ampliem la caixa en funció de lo que ens demane la vella. Pues, si la vella creix, pues nosaltres fem que creixi la caixa per a que no se queden limitades, per dir-ho d'alguna manera. I una vegada ja passa de la primavera i la tardor, perquè nosaltres fem la collita a la tardor, seleccionem els quadros de mel que estan madurs, que estan operculats, perquè les abelles fiquen una tapeta de cera a la mel que està en òptimes condicions per a poder, per a poder menjar, i ja ens la emportem a Llucena, al Mas de Pere, en concret, al costat de, a la vora del riu de Llucena, que és on tenim la sala d'extracció i en fem tot el procés d'extracció i envasat. Pau, una tasca complexa que s'ha de dur a terme amb moltíssima cura, cuidant cada detall i no exenta de riscos, perquè en la producció ecològica suposo que hi ha també un marge de risc, d'imprevists que poden passar i als que s'ha de fer front de la millor manera possible i sempre des d'aquest respecte. Sí, així és. Amb les abelles i la natura, cada any és una aventura. N'hi ha molts riscos. L'apicultura és una activitat molt riscosa, perquè estem parlant d'animals, d'insectes, que són, al final és un superindividu. Una caixa d'abelles té entre 30.000 i 60.000 abelles, però com te dic, és un cicle, que depèn de que la reina fique un ou i que aquest ou se desenvolupe, i en el moment que se talla el cicle hi ha una mancança posterior que afecta a totes les demés, no? I ja no és el superindividu, sinó que viuen en un entorn privilegiat, però amb un canvi climàtic notori, que fa pues, que les floracions cada vegada siguin més curtes, més inestables, i això sumat a un puesto d'alta muntanya, com és el Penyagolosa, el pic de Penyagolosa, on pel matí a lo millor fa sol, però per la vesprà ja fa pluja, aire i fred, pues, fa que treballen en unes condicions dificultoses i de risc. Però per això està la mà de l'apicultor, per a poder-les ajudar en tot el moment que sigui precís per a que se desenvolupen i puguen viure de la millor manera possible. I des d'aquesta estima, aquesta manera de mimar-les i d'estar pendent de les abelles, s'obté un producte tan valuós com és aquesta mel meravellosa de Mos de Bresca. Anem al producte. Quines són les seues característiques més destacables, Pau? De quina manera recomanes que el consumim i on podem trobar-lo? Pues, la mel ecològica del Penyagolosa, Mos de Bresca, és una mel fosca, és una mel, com ja he dit, d'alta muntanya. És una mel en un alt contingut en sals minerals i un baix contingut en sucres. I és una mel més nutritiva, una mel més gustosa, una mel d'una producció ecològica limitada, totalment és artesana, és un procés totalment artesà, i és una mel crua. Se pot dir que és una mel que tal com s'extrau, s'envase, no està calfada, no té un procés de filtratge industrial, no té un procés de calfament, no té el que... això fa que organolèpticament conserve totes les seues propietats i se note, no?, a l'hora de consumir, no?, a l'hora de que el consumidor pues, la taste, note que té un gust diferent, un olor diferent, una textura diferent a lo que a lo millor està acostumat a prendre per ahí, no? A lo que sí. Aleshores, Pau, la millor manera de consumir-la seria no enmascarar-la amb altres productes, sinó de l'estat més pur possible per a potenciar el seu sabor sense encobrir-lo amb altres coses. Això és. És una mel que no és una mel per endolçar en un cafè, en una infusió, és una mel per prendre a mos redó, en un tros de pa, en una cullera, a mos redó. Aleshores, si et sembla, jo crec que la combinació perfecta és mel de mos de Bresca damunt d'una torradeta de pa de brot obrador i acompanyat d'una bona copa de vi de Celler les Foes. Gràcies a tots vosaltres per haver-nos portat el millor de la terra, aquests productes de qualitat, i per contribuir a la sostenibilitat mediambiental. Salut i moltes gràcies, Pau. Gràcies a vosaltres. Moltes gràcies.